va proposar si podia parlar així sobre les restes occitanes. Jo vaig dir, jo no estic treballant, estic enfrascat en un atles lingüístic, que és el que també volia aprofitar per a presentar-vos-lo, i jo dic, jo no puc preparar això, però sí que en les conclusions del primer volum he parlat del marc occitano-romànic. És a dir, que les paraules de l'atles valencià, l'atles lingüístic valencià, les estudie dins del marc occitano-romànic, no el limita només al català i al balear, sinó que mira Occitània. I això feia unes conclusions on donava una sèrie d'exemples on es mostrava aquest benefici d'estudiar el valencià dins d'aquest marc. I això és l'origen d'esta comunicació. Al principi vaig introduir com una mena de pamflet de per què aquest marc occitano-romànic. Jo sé que molts de vosaltres sou occitanistes, possiblement, i això sobra, però ràpidament diré alguna cosa, molt per damunt. D'ençà dels inicis de la filologia romànica, al primer terç del segle XIX i fins al primer terç del segle XXI, la nostra llengua valenciana, catalana, balear va ser considerada sense discussió com a part constitutiva de la llengua d'oc. Durant els primers 100 anys de la filologia romànica, el català valencià balear està dins de la llengua d'oc. Hi ha un treball interessantíssim de Bodo Müller de l'any 1983, publicada en Estudis Romànics però en alemany. A veure si algú s'entera i així posem en alemany. Diu, l'article és sobre la posició del català en la classificació de les llengües romàniques dins dels manuals de filologia romànica. Estudia aquests 100 anys de filologia romànica i què passava en el català. Per què el català a principi del segle XX passa a ser considerat una llengua independent? Ell respon i diu, per a ell el canvi radical s'explica gràcies a una conjunció de diversos factors, bàsicament extralingüístics. És a dir, que si el català passa de ser una varietat de l'occità a ser una llengua, no és perquè s'han fet uns estudis fantàstics que han demostrat que hi ha moltes diferències i anem a considerar-lo una llengua diferent. No, és perquè hi ha una renaixença literària, hi ha el sorgiment del catalanisme, hi ha l'impuls del primer Congrés Internacional de Llengua Catalana, la fundació de l'Institut d'Estudis Catalans i la seva excepcional tasca científica i l'establiment d'una norma lingüística prescriptiva sense oblidar la constitució d'una filologia i una romanística catalanes. Veieu que en tots aquests factors que fan el català llengua no n'hi ha cap que sigui lingüístic. Podem considerar que l'establiment de la norma lingüística... Això és molt bo, el de Pompeu Fabra que va ara. Escolteu-ho i llegiu-ho en atenció. Pompeu Fabra, 1929, afirmava, adreçant-se als amics occitans, que després de l'obra de redreçament de l'occità literari, això que ha parlat abans Lluís, que els dos que van començar la cosa occitana, abans de l'hivern, l'Estieu... Diu, després d'aquesta obra de redreçament de l'occità literari, si abandoneu la grafia mistralenca, que és il·legible per a nosaltres, el Mirello jo no puc en ella, no puc en Mirello, voldria llegir-la i no puc. El tresor de Mistral, que és fantàstic, no puc, però més força, perquè és com el de l'occità, el tresor d'un Filibritge. I Fabra els dia, després d'aquesta obra de redreçament, amb l'acostament al provençal antic que això implicaria, haureu aconseguit més. El català vindrà a ésser llavors com una varietat més de la llengua, de la gran llengua occitana retrobada. Repeteixo, el català vindrà a ésser llavors com una varietat de la gran llengua occitana retrobada. Pompeu Fabra. Després va vindre, 5 anys després, un manifest que va estudiar Lluís en la seva tesi i a partir d'allà va començar la desfeta. Però el document aquell era un manifest que van fer molts intel·lectuals catalans que diuen que primer la corona d'Aragó i ara l'occità van a deixar-nos el català a l'altura del Betum. Per tant, oblidem la corona d'Aragó i diguem-li la Confederació Catalano-Aragonesa, que mai es va dir així, i oblidem-nos de l'occità. Joan Fuster, encara en el 54, parlava de les regions de la llengua d'oc d'un i altre costat del Pirineu, entre elles el País Valencià. Fuster, any 54, considerava el País Valencià com a una regió de la llengua d'oc.
Moll, en el 72, arribava a afirmar que pot ser que originàriament el català formés una unitat amb les parles occitanes o de llengua d'oc, provençal, llemosí, gascó. Moll considerava que pot ser que originàriament formàrem una unitat. Diu, però després ja ens vam independitzar. Germà Colón, en el 76, afirma, diu, la mayor parte de los tipos léxicos revelan una unidad catalano-occitana tan evidente que permite muy a menudo hablar de un continuum. Jo, després de llegir a tots aquests autors i després d'estudiar filologia catalana en Barcelona, vaig començar a llegir el diccionari etimològic de Coromines i em vaig convèncer que sí, que el català i l'occità, si no eren la mateixa llengua, ho havien sigut i que calia tindre-ho sempre present. Durant els darrers 100 anys, la filologia catalana valenciana balear ha fet avanços impressionants, però quasi sempre, dissortadament, oblidant les relacions pregones que ens uneixen amb les varietats occitanes nord-pirinenques. Tot això que vos he llegit fins ara ho escrivia jo fa 23 anys, en el 2002, i ho mantinc ara amb la mateixa convicció. En aquell treball, que a vegades escrius moltes coses, però hi ha treballs dels quals estàs molt enamorat, estàs de lo que més content estàs. I aquest treball que va publicar Lluís Fornés es titula El valencià dins l'espai occitano-romànic o dins del conjunt occitano-romànic, paral·lelismes lèxics i fraseològics. És un treball que m'enorgullisc encara. D'ahir l'he repassat per al treball d'avui i he trobat 3 occitanismes. A mi no m'agrada parlar d'occitanismes perquè quan diem en valencià aquesta paraula es diuen en el català oriental no diem orientalismes i quan és una que es diu en Lleida no diem un lleidatanisme. Què diem? Que és una coincidència, no? Que els lleidatans van vindre i ens la van portar. I en el cas dels occitanismes, aquestes paraules, jo més que occitanismes diria que és coincidència en les paraules, que és la mateixa que ha vingut d'allà, sí, perquè no és un préstec. Quan diem occitanisme pareix que és d'una altra llengua que ens ha vingut. No, és de la teua mateixa llengua que ha arribat així. Entemenar, no sé si la coneixeu encara els que sou de per així. Entemenar es dia, segons Coromines, en el Maestrat i en el Ribagorçà, fer malbé. S'ha entemenat, s'ha corcat, entemenar. Doncs aquesta és una paraula que es documenta ja en la novel·la Jaufre. No em pot ton elme entamenar, no pot el teu elme destrossar-lo, fer-lo malbé. En egús draps entamenats, can que n'hi haja no devo redonar. Això és de text medieval també, draps adulterats. Este entamenar, en francès entamer, prové d'un llatí tardà entaminare. És un verb ben viu en occità antic i modern, en català antic documentat en Llull, i mantingut com a entamenar també en el Maestrat. En Culla i en Morella està documentat. És possible que aquesta paraula no es diguera així. Aquesta paraula és interessant veure com Coromines en el diccionari etimològic no diu res de l'occità. Només esmenta això i no diu res. Aquesta paraula, si no la coneixeu, ja se'n podem anar. Sarrabastall. Esta sí que la dieu, Sarrabastall o Sarabastall. En alguns llocs diuen Sara, Sarabastall. Està documentada en valencià septentrional, en tortosí i en calaceit. I en l'Alvèrnia, una regió d'Occitània, en Orllac, un sarrabastall és això, buit, tapall, agitació. En el Roergue de l'Aveiró, també, amb variants, sarrabastall, tortosa, sarramball, en el Pallars, i en gascó, sarrabast, i sarrabastero i sarrabastejar. És una paraula bessona de terrabastall. La forma més normal és un terrabastall, però hi ha aquesta forma, sarrabastall, que només es diu així i en Occitània, fixeu-vos, que lluny, i com ha vingut, com ha arribat així. Clausó. Aquesta és interessant perquè pense que alguns parlareu avui dels capedrers occitans, de gent que van vindre en la ponència d'Andreu Beltran, crec que ja has parlat d'alguns occitans que van treballar per així. La clausó, aquesta paraula no sé si la coneixeu, una clausó. Aquesta paraula la replega així a Girona en el vocabulari del Maestrat de Benassal. Ell la identifica com a requixal, pedra que assoma de punta entre les capes de roca de les pedreres, i clausonar un derivat.
Coromines, en aquest cas, afirma que clausó pot ser més aviat importat com a tecnicisme de picapedrers occitans. En occità està documentat peira clauson i clausonar. Bé, vaig a presentar, si és d'anar a 100 per hora. Vos he donat 3 mostres d'occitanismes o de coincidències. Ara anem a fer-ho ja entrant en l'atles lingüístic. El primer cas, a veure què tal veu el mapa, no es veu tot i haureu d'anar-lo així a trossets, però anem a baixar fins que trobem la llegenda i veureu que el verdet és marc, és el trestellador, el partidor o la sèquia, per a que pugui passar l'aigua, s'alça una paleta, per això el marc. La paleta sol dir trestellador en molts llocs, però el marc, la pregunta és com es diu el marc? A tot arreu bàsicament dient marc, però fixeu-vos que n'hi ha en roig el galze, en blau canet i en groc del tell. Si anem a buscar a vosaltres així dalt, per així dalt, n'hi ha una obertura rectangular i llarga feta. La documentació en occità la tenim així, en el significat d'espillera, tronera, merlet. I també en un document bearnès, acabar la tor d'un molí, el taló, el muret, edentells, del pè, del talú, del peu del taló, deu ser la part de la paret. I en la cançó de la Crosada trobem: de dins aquesta lliça farem bones parets, eixien grans i altes amb grans dentellets. I aquesta paraula també m'ha interessat. En la Marina, a la meva comarca, hi ha un beniardà, un topònim que diu el dentillat. I no pareix que siga derivat de dentilla, sinó de dentell. Bé, anem a Preseta, un altre mapa. Aquest mapa és esguitar. Així podeu veure en verdet, esguitar, en el valencià meridional i central. En la plana, el blavet és esquitar. I després, en el valencià septentrional, tenim diverses variants, els groguets, els blavets. Si veureu les formes, són esquitxar, enquitxar, escatillar, escarritxar, escarrillar, hi ha moltes variants. Esquitxar és la forma general en català i en balear. I diríem, no molt bé, català i balear diuen esquitxar, així. Però és que també es diu esquitxar, també es diu en el donassà, en l'Arieja, esquitar, brollar, esguitar, i un derivat resquitar en laude, en el sentit de saltar un líquid i d'esguitar també. Anem a Preseta, anem saltant, l'esquitxar és el que es diu així, és el mateix. No, el que vos he dit abans era d'esquitar. Ara és la informació d'esquitxar. Esquitxar també és occità, és a dir, que tant és occità esquitar com esquitxar. Esquitxar també es dona en el delfinat, en una variant esquinxar, en N, esquitxar. Totes aquestes paraules són d'origen expressiu, onomatopei, quan t'esguiten. Potser vaig massa pressa i vos marejaré, o jo ja estic marejat. Esta no té molta importància, però és interessant. Un camí que va no pel camí normal, sinó el camí més recte. Això, en el valencià septentrional, diu drecera, la drecera. Però en el valencià central i meridional, el blavet, diem travessa. I la travessa és una coincidència en l'occità, traversa, i el francès també, travers. En això coincidim. Així, el que coincideix en l'occità no sou vosaltres, sinó els altres. Encara que en el valencià meridional també diem drecera, en valencià també es diu drecera en el sentit d'agarrar l'endrecera, la direcció, més que no una travessa. Vosaltres també, sí? La direcció escoltar, sí, una drecera, adreçar. Bé, un altre... Vaig a pressa, vull parar-me en els que són més interessants. Este de l'halo de la lluna. La lluna porta, en el meu poble diuen la lluna porta tana, en altres llocs diuen la lluna porta galdufa, galdufa. Així que dieu? Rogle, sí, ho he mirat, el rogle. Així teniu el rogle.
Però així el que m'interessa, galdufa. Totes aquestes variants, galdufa, el Camp de Novedre, gallufa, la plana, llufa, galufa, gandufa, gandufla, cartufla, té moltíssimes variants. Però aquesta variant és molt interessant perquè aquesta galdufa és per a mi la mateixa paraula que el català diuen baldufa, el que en valencià diem la trompa o el trompellot, que crec que vosaltres dieu la sorrompa o... Sorrompa, no? Bé, aquesta paraula, que el valencià meridional diem trompa, diem a la lluna que porta gallufa. I en català diuen baldufa a la trompa, i en Gascunya, en Aragó i en València, la galdufa és la de la lluna, mentre que la baldufa... A veure, ho llegirem perquè si no, com estic tan nerviós i vaig tan a pressa, no ho veurem. Pel que fa a la distribució geogràfica de les dues formes, observem com galdufa ocupa les zones laterals de l'espai occitano-romànic. És a dir, es diu en Gascunya, es diu en Aragó i es diu en València. I baldufa en les zones centrals, en el Llenguadoc, en Catalunya i les Illes Balears. D'acord amb la teoria lingüística de les normes areals, l'àrea lateral conserva habitualment la fase antiga, cosa que afavoreix la proposta de Racine de considerar galdufa com a arabisme, a partir del qual es degué crear baldufa per contaminació de l'arabisme també balda. Passem més avant. El préssec, aquesta no és molt important, el préssec només es conserva bé, com veu, en la zona del valencià septentrional, préssec. En el valencià central i meridional n'hi ha alguns en la part de la Marina també. En valencià ha predominat l'aragonesisme bresquilla, que és una adaptació de l'aragonès meridional, de l'aragonès presquilla, de prisca, prisco, presquilla, això ha entrat en valencià i la presquilla ha eliminat el préssec. Està també el melocotó i l'albèrgic, però bàsicament és això, el préssec. El préssec es diu en occità també, es diu persec, que seria una continuació Occitània, Catalunya i el valencià septentrional, en la mateixa forma préssec. Un altre mapa és el de la bacora, vosaltres bacora no ho dieu. Tot el roger, a partir del nord de València ja apareixen les estreletes grogues, que són les figues flors. Figa-flor continua en Catalunya, en occità també figa-flor. Què ha passat ara? Ja la tenim. A veure, mira, vaig aprenent a fer cosetes ja. Totes les habilitats. Doncs la figaflor d'occità continua al català i arriba al valencià septentrional. Ara ja va cap als costats i tot, en fi. Està com a borratxa. Passa més avant. A veure, esta quina és? Ah, esta és molt interessant. Este tema és molt interessant. El que vosaltres dieu un bagot. Bagot, un penjallet de raïm. Això, bagot, en alguns llocs de per ací del valencià septentrional també diuen carroll i escarroll, però el que interessa ara sí és com ho diem en el valencià normal, el valencià en general. El valencià en general diem, en el meu poble diem un xanglot. Un xanglot, un xinglot, un xinglot, n'hi ha moltíssimes variants que les teniu així, podeu mirar-ho. Les variants n'hi ha xingló, xingló, xinglot, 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 sangló, sanglot, xangló, xangló, bé, feu 15, moltíssimes variants. I totes aquestes variants d'on venen, d'on ixen? D'on ixen? Doncs ixen del llatí singulus, que va donar cingle. Cingle és la mare de tots aquests penjallets. De singulus, que significa una soles, perquè les porcions s'arranquen de la tija final, es mengen d'una en una. Un trossetet, és com el senglar, que és un porc que viu a soles, singularis, no va en un ramat. Doncs això és el cingle.
en occità, raisin qui vient seul à l'extrémité d'un cep, en el Lesinyant entre Carcassona i Narbona. Un cingle entre Carcassona i Narbona és un xanglotet, un cingle. I aquest cingle ha donat en el diminutiu on cinglon, senglon i el verb cinglonar. Tot això en occità. En gascó, xinglon, xinclon i el verb enxingloar. El mateix mot que s'ha conservat en diverses variants en el País Valencià, en les Illes Balears i en alguns punts de Catalunya. En Catalunya bàsicament s'ha perdut el xangló i diuen altres coses. Diuen altres coses, tot això és la documentació occitana de Cinglun, que està, per exemple, en el Tresor de Mistral, arreplega Cinglun, Xinglun, Xungló, Xunglet, i defineix glapillon, petite glap de resin, el mateix. I apuntava ja Mistral en 1870 a l'ètim singular. A l'hivern també ho arreplega, en gascó també. El comentari que faig, vos el llist, que això tinc ganes de llegir-ho. Des del punt de vista de la geolingüística i el de la història de la llengua, les dades aplegades en els mapes anteriors són d'un valor extraordinari. Si es limitem a l'àmbit valencià, català, balear, és a dir, les varietats occitàniques sud-pirinenques, les variants de cingló-sangló restarien en les zones laterals i aïllades, en valencià i en balear. Serien formes aïllades. En la zona central predominaria el català, les variants que ara vos diré. Perquè en Catalunya este xanglot es va perdre, perquè es confonia en el i això crea una homonímia enfadosa. I aleshores això es va apartar i en català només dieu xangló, xanglot, xinglot, en valencià també, en valencià diem les dos. Diem les dos, però en valencià tenim l'entrada de l'hipo. En valencià ha entrat hipo que està apartant el xanglot, però en valencià se sol confondre també. Bé, deixeu-me acabar de llegir això. Si mirem només el català, valencià, balear, resulta que el xanglot es queda en les zones laterals i aïllades, però si ampliem el camp de visió al conjunt occitano-romànic, veiem com els derivats del primitiu cingle ocupen la quasi totalitat del territori, valencià, gascó, llenguadocià, provençal i balear. És la forma general en tot el domini. I és Catalunya la que, per fugir de la homonímia, ha introduït altres variants com gotim, carroll, carràs, bagot, que vos arriba així. La desaparició de cinglot, bé, i això ja us ho he contat tot, ja per evitar. Anem avançant, perquè és que jo tinc por, perquè en 10 minuts que m'han donat. Estàs en 23. Esta és els fesols o les faves, l'habitual és desfer. En este mapa he posat només els que presenten, per exemple, el valencià del nord, només hi ha el rectanglet i això, que és desgrunar i desengrunar. Està per ahí, però no mos van aparèixer, potser vosaltres les coneixeu, i es diu per així, engrunar i desengrunar. Diu més desfer. Però on està l'engrunar i el desengrunar és en el valencià meridional. En el valencià meridional tenim desengrunar els cercles taronja, engrunar els rombes blaus, desgrunar els quadrats blavets i esgrunar els triangles groc. Bé, aquesta paraula, això d'on ve? Engrunar, engrunar. Engrunar, aquesta és la zona que... En Cervera del Maestrat diuen desengrunar. Ho he posat en roget per a que ho vegérem. En occità, en català existeix engruna, les engrunes, i en occità existeix engrun, que significa destacar tot sol, sense res, sense verquieira. Això és la definició de Cantalausa, sense dot. Grun és un gran de règim, la gruna és la grana, gran de règim, grunada, gran de règim desgrunat, en fi. Això ho trobem ja en les vides de Sant Rosselloneses, i en occità engrunar es troba ja en Marcabrú, en un trobador del segle XII o XIII. Engrunar, en el segle XIII en Occitània, en el segle XXI en el valencià meridional. Això que és un miracle de la natura, com s'ha produït aquest miracle? Vos ho deixo que ho penseu.
segurament aquest engrunar era molt general també en Catalunya. Per cert, escolteu, que en català crec que engrunar també es diu, però ara com vaig tan a pressa i m'ho salta tot, ara no sé. Però en tot cas el que interessa és, ara ja estem, que s'ha tornat a marejar, que els dos ditets ja no li agraden. No, han de ser ara. És que vol dos ditets i que vagin. Bé, acaba ja, suposo que ja és l'hora. Sí, però són dos, i les conclusions ràpidament vos ho diré. Esta és molt coneguda, el peiró. El peiró és una paraula clarament occitana que arriba fins a les terres del nord. D'esta pregunta encara no tinc el mapa, però el que tinc és peiró, o tinc que és l'occitànic peiró. En occità es documenta ja en el segle XII, peiró, en variant peiron. Renoir és l'autor del gran diccionari de la llengua dels trobadors, del lèxic roman, i també va replegar, buidar tota la llengua dels trobadors, i defineix peiró com a petit calier gampier o en marbre, placés aux portes des villes, de châteaux et sur les routes, de distance en distance, pour que les voyageurs puissent monter plus commodement a cheval. Eren com uns escalonets per a que la gent pujara. Després li van posar la creu i van fer els peirons. Per tant, una paraula no solament es dona també en el valencià septentrional i en Occitània, també penetra en Aragó. Té una extensió gran. Tot això és interessant, ara ho diré, per la qüestió dels obrers de vila occitans, d'aquestes paraules els que obraven. En aragonès, Borau la defineix com a columna o obelisco que contiene alguna imagen. Això mireu les variants. Diuen Peiró, Sorita, Castellfort, la Mata, Morell, el Forcall, la que més diuen és Peiró. Vosaltres pareix que no dieu Peiró. Perió en Castellfort, en Prigó en Vallibona, i en Albocàsser diu Piró. Un piró. Això és el que ens van dir en l'enquesta que va fer així Miquel Àngel Pradilla en l'any 97 del segle passat. En el 93 vam estar Lluís Gimeno i qui vos parla en Culla, en el Forcall, fent enquestes també. I acaba ja l'última paraula i les conclusions. Així dieu, el que així dieu falsa, que en valencià normal, en valencià general, diem la cambra o l'andana, així dieu la falsa. També en 10 localitats més del valencià septentrional i en Crevillent. I en zones castellanoparlants també. Això deu provindre de falsa cambra, que no és una cambra com esta, sinó una cambra que no s'ho val. També diuen andana en el valencià central. També diuen angorfa en Vinaròs, Cervera, Sant Mateu, l'angorfa, la deveu conèixer també. Però la paraula que m'interessa és la de Vallibona i la Pobla de Benifassà, on diuen truna. Una truna a la cambra, truna, del llatí tribuna. I això es diu en Foix, en l'Alta Arieja i en la Vall de Saurat. Podria ser resialla de repobladors occitans. Hi ha també derivat del maestrat entronat, un entaulat entre pis i terra, i tronat en Vinaròs. Bé, ha acabat ja, les conclusions. I se n'anem a dinar, que ja teniu fam. I jo també, jo no. Perquè quan fas coses d'estes ho perds tot. Bé, els fets més interessants, acaba ja 4 conclusions i se n'anem. Els fets més interessants per a la història del nostre lèxic ens els han proporcionat les paraules galdufa, mantingut en les àrees laterals de l'espai occitano-romànic, i sangló, que ocupa l'àrea major. La varietat valenciana, esta vos agradarà, la varietat valenciana que presenta més coincidències, dels 13 coincidències en l'occità, 8 es donen en el valencià septentrional. És a dir, que la majoria, i això jo no ho he fet aposta buscant, a veure paraules occitanes que es diguen en el maestrat. No, és un treball que jo he fet i quan acabes fas les conclusions i dius, n'hi ha 8 que estan en el valencià septentrional: Entemenar, Serrapastall, Clausó i Clausonar, Esquitxar, Préssec, Figaflor, Peiró i Truna. Menys coincidències trobem amb el valencià central i meridional, Esguitar, Travessa, Galdufa, Sangló, i en el central del Tell, i també en el meridional engrunar.
I el camp semàntic que ens ha oferit més coincidències amb els parlats occitans és el de la construcció. Curiós, això. De 13 paraules n'hi ha 4 que són del camp de la construcció. Clausó, dentell, peiró i truna. I amb això he acabat la meva exposició ràpida i No dona temps per a preguntes, però si voleu fer-ne alguna té que ser ràpida. A les 4, ara tenim mitja horeta per a dinar, i a les 4 tornarem a estar així amb Jordi Casany, que parlarà de la integració de la narrativa en vers occitana en la història de la literatura catalano-medieval. Serà a les 4, quasi mitja horeta. Va, anem a dinar. Això com es lleva? Tu saps llevar? No, ara ve Núria.